defensar el segon trofeu de raspall de festes d'Espedregals, totalment compost per jugadors de l'Escola de Pilots de Daigús dirigida per Galán. Vamos,
El Joel, ara, Marc! Molt! Molt, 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 fes que caiga, fes que caiga! Molt! Ale, Joel! A la primera, a la primera! Tira-li! Molt! Ale, Marc! Molt bé, Marc, molt bé, molt bé! Arrere, arrere, arrere! Una cosa, arrere, va! Molt! Tira-li primer! Molt bé! Jua, Jua! A la primera! Molt! Molt aparteu! Vale. Molt bé! A la mig! Molt! Vale, Jua, Eric! Vale, Gorka! Molt bé! Vale, molt bé, Gorka, molt bé, vale, molt bé! Molt bé, molt bé! Bona! Vale, vale, Gorka, corre, corre! Molt bé, Eric! Molt, Joel! Gorka o Marc, uno dels dos! Molt! Oh, molt bé! A dos, mala sort, molt bé! Molt bé, molt bé! Molt bé, ara vaig jugar! Aire, aire! Molt! Vale, fora! Que cau, que cau, que raspa la d'ahir, va, raspa la d'ahir, Joel! Molt bona!
Corre, corre.
好，Joey，下来，下来，Joey。哦，下班，下班。哦，Joey。Thank you.
molt bé, avant, jugo! Vale, Marc, Marc! Molt! Molt, Marc! Arrere! Vale, neta, neta! Molt bona! Molt bona! Espera, espera que pegui, espera que baixi, espera que baixi, espera que baixi! Alò! Barbaritat, jo no sé, molt! Ara, espera, espera, corre, corre, va! Espera, porta-la a mi, porta, mitja d'esquerra, bonico, mira, tu digues pressa. Tranquil, bé, que això aquí t'ho sigui, va, que t'ho sigui, va. Gol! Xa, xa!
Després de la partida de l'Escola de Pilota d'Aimús en el segon trofeu dels Pedregals, anem a entrevistar els protagonistes. Com t'ho has passat? Jo molt bé. Què ha passat? Que heu guanyat o heu perdut? Hem guanyat. Lo de guanyar i perdre és molt important? No. Per què? Pues perquè da igual si guanyes o perds. Lo que convindràs passar-ho bé, no? Sí. I tu com t'ho has passat? Molt bé. Tu estaves, digueren, com capitanejant l'equip blau, com t'ho has pres, lo de perdre? Pues bé, perquè a vegades es guanya i a vegades es perd. Anàveu canviant-se, no? És la tàctica d'una partida d'escola. Sí, a vegades juguen uns i les altres vegades altres, per descansar i per jugar. T'ho vas passar bé? Claro. I tu? Molt bé, ha sigut una partida molt renyida. I pues, m'ho he passat fenomenal perquè jugant els meus companys és el millor que m'ha passat. El joc aquest de 10 a 10 que ha durat mitja hora ha sigut definitiu, veritat? Ha sigut definitiu, però està molt guai aquest joc i ha sigut el punt estrella. I tu, com t'ho has passat? Molt bé. I què és el que més t'ha agradat de la partida? Quan hem tardat mitja hora en acabar el joc. I tu què? Ahir en la punta has patit prou? Sí. Sí? Què? N'has fallat moltes o...? No. Unes quantes. Però te ho has passat bé? Sí. Bueno, doncs això ha sigut tot des del carrer Fàtima dels Pedregals en la partida dels xiquets.